Hola noies, benvingudes al segon vídeo de The Academy. Avui us ensenyaré com fer punt mig alt. El punt mig alt és una mica més evolucionat que el del primer vídeo, que és el punt baix, i seguiria el pas següent a aprendre després d'aquest primer punt. Llavors, per començar farem com a l'anterior vídeo. Això és un nudo deslizado i el faig creuant el fil així per davant, agafant, i des d'aquí aquest ganxet el passem cap a dintre, vale? Llavors això ho ajustes i ja tens el teu inici. Per començar farem 15 cadenetes, com en el vídeo anterior, que les cadenetes consisteixen en passar el fil per darrere i aquest ganxet cap a dintre. Fixeu-vos en la torsió que faig, que és que el ganxet va una mica en diagonal cap a dalt. I cada traneta és una cadeneta. 1, 2, 3, hem dit que en faríem 15. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Aquest és el meu inici. Llavors ara el que faré serà afegir el que és una cadeneta de pujada. Aquesta cadeneta no compta com a punt, per tant començarem en aquesta d'aquí. 1, 2. Llavors, si en el punt baix entràvem directament, aquí, abans d'entrar al següent punt, el que farem serà agafar fil. Veieu que el que es mou és la mà dreta i no l'esquerra. Llavors ens saltem aquesta primera i anem a la segona cadeneta. Per aquí el que heu de fer és entrar i treure. I ara veieu que teniu aquí 1, 2 i 3. Llavors tornarem a agafar i passarem per aquestes 3 hebres. Sí? Aquest serà el meu primer punt. Llavors el que farem serà col·locar un marcador aquí i repetir en els següents. Ja he col·locat el meu marcador. Fixeu-vos que sempre ho col·loquem a l'espigueta que queda a sobre del meu punt, d'acord? Llavors, aquí seguirem igual, fent el mateix en tots els punts. Els passos són: agafo, busco el foradet de baix de la cadeneta, entro i aprofito aquest moviment per treure el fil. Sí? Llavors aquí torno a agafar, veieu que aquí faig pinça i vaig en diagonal, sí? I ens ha quedat alguna cosa semblant a això. És normal que al principi ens quedi una mica estrany, és completament normal. Sí? Llavors seguim fent això tota l'estona, agafo, entro, trec cap a mi, agafo i passo pels 3. Sí? M'ha de quedar aquesta espècie de bonyigueta. Llavors faré el mateix en tots i ens trobem aquí al final. Ja he arribat al final de la meva primera volta, això serà la meva primera volta perquè és del primer pis, entre cometes, de punts mitjos alts. Veieu que en el foradet del nus n'he fet un, sí? Si els contem n'hi hauria d'haver 15. Un que no he col·locat al marcador, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Llavors, quan arribo aquí al final, el que faig és una cadeneta a l'aire, ojo, no us confongueu de fil, una cadeneta a l'aire i giro el meu teixit com si fos un llibre cap a l'esquerra. Llavors busco aquesta primera traneta, no, perquè és la cadeneta que acabo de fer, el següent forat, i aquí agafo, entro, passo, agafo, passo per aquests 3 i aquest punt també me'l marco. Agafo un altre marcador. Jo tinc aquests que són com d'agulla. En el vídeo anterior teniu l'enllaç. A uns marcadors una mica més cookies. Llavors jo aquí el que faig és agafar la traneta que acabo de fer, sí? Veieu que intento que no se'm desfili, és una mica difícil aquest fil. Tot i que jo el recomano molt, va molt bé per fer tot el que són tote bags i peces així com accessoris, perquè té acrílic, llavors pesa poc
és 50% cotó i 50% acrílic, ara us poso la referència també a la part de baix del vídeo. Llavors, un cop hem marcat el nostre punt, seguim buscant aquests foradets d'aquí dalt. Hem de vigilar perquè amb el punt mitjà ens passa una cosa, que és que hi ha dues tranetes, sí? Hi ha aquesta d'aquí i aquesta d'aquí. Sempre he d'entrar entre la de dalt i la de baix. Sí? Aquí. Llavors agafo, entro i trec. Agafo, passo 3 i tota l'estona igual. Entro, trec, agafo, passo 3, sí? Entro, trec cap a mi, agafo i passo 3. Fixeu-vos que jo, quan entro ja directament, aquest és el moviment que faig amb la mà esquerra, de girar una miqueta, agafo, sí? I veieu que em va quedant el mateix. Això és un punt del dret i això és un punt del revés. Llavors anirem fent el mateix tota l'estona, sí? Una cadeneta de pujada, la fila, cadeneta de pujada, la fila, sí? Abans de girar, el que he de fer és la cadeneta. Llavors fem aquest fins al final i després ja us ensenyaré com queda la meva mostra acabada. Si no sabeu el que és una mostra de tensió, en el vídeo anterior està explicat, d'acord? En el primer vídeo de tots us explico tant com agafar el ganxet, com fer cadenetes a poc a poquet i de què serveix aquests quadrets que jo faig, que es diuen mostres de tensió. Llavors, arribo aquí al final i fixeu-vos que l'últim punt el faré on he col·locat aquest marcador. Sí? L'últim punt el faig travessant aquesta traneta que estem dient tota l'estona, veieu? Llavors aquí faig aquest punt i em queda quadradet. Llavors ara trec el marcador, faig una cadena de pujada i giro. I ara ja un altre cop em tocarà fer 15 punts. Com comptar els punts? Com sé que els tinc bé? Aquesta primera trena no compta perquè és la cadeneta de pujada, doncs hauré de comptar aquestes trenetes, aquestes espiguetes que queden a dalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i la primera 15. Sí? Llavors seguireu fent tot aquest procés fins a tenir un quadradet. Ens veiem quan hagi acabat aquest quadradet per tancar-lo i així ja tindreu la vostra mostra de tensió de punts mitjos alts. He arribat gairebé al final, veieu que em queda aquest punt d'aquí, que és on tenia el marcador. Com sempre, entrem per l'espigueta de dalt, acabem aquest punt i la vostra mostra de tensió estarà acabada quan feu així i sigui un triangle bastant perfecte. Pot ser que variï poquet, però veieu com aquí es veuen clarament els punts del dret, que són els que tenen aquesta ratlleta que creua, i els punts del revés, que són els que tenen aquesta onadeta. Llavors, una vegada vulgueu acabar ja el vostre teixit, el que heu de fer és una cadeneta a l'aire, com les del principi, com si anéssim a girar, i estirem una mica. Com que és una mostra de tensió i això no ho hem de cosir enlloc, ho podem deixar curtet, tallem el fil, estirem i aquí tens la teva mostra de punt mig alt. És un punt preciós, jo el faig servir per tops, jaquetes, l'he fet servir bastant i la veritat és que com que té bastant de moviment, no és com el punt baix que és tan rígid, que el punt baix es fa servir molt en deco, aquest sí que el podem fer servir més per prendes de roba. Llavors, si us ha agradat el vídeo, em podeu deixar un like, un comentari, qualsevol cosa i subscriure-us al canal perquè venen més vídeos de The Academy. Ens veiem al pròxim vídeo.